Daniel, del Centre Artístic Musical de Bétera, i es va interpretar Little Rascals de Vita Sari, el tema de Jurassic Park de William i Muntanyes de Fuego de Boig. Tenim el piano una altra vegada, igual que abans en l'orquestra, que no ho he dit, a Llorenç Aguado Pichel, i ara contem amb la col·laboració d'Anna Maria Andreu García, ballarina en actiu titulada en dansa en el Conservatori Superior de Dansa de València, directora del Centre de Dansa de Bolet de Nàquera. Amb tots vostès, la banda de juvenil del Centre Artístic Musical i el seu director, Alfonso Bautista Piqué. Bona nit.